Bestiari en un minut. Formar part d'una colla de foc són tot experiències. Hi ha enceses més memorables que d'altres, però al final d'una sortida sempre hi ha la satisfacció d'haver-s'ho passat d'allò més bé. Les imatges que esteu veient són de la colla de diables d'Olesa de Bonesvalls, nascuda l'any 1988. L'entitat, per gaudir encara més de la cultura popular i el foc, ha decidit crear una nova bèstia. L'està construint Ramon Aumedes al taller Sarandaca de Granollers i el seu nom es decidirà per votació popular. Jordi Arpa, membre de l'entitat, explica a continuació què ha motivat el naixement d'aquesta figura. Hola, soc Jordi Arpa i soc membre de la colla de diables d'Olesa de Bonesvalls, a l'Alt Penedès. Bé, aquest cop m'ha tocat a mi com a membre anunciar-vos que aquest any, si el Covid ho permet, i tot ho permet, i podem fer algun correfoc, estrenarem bèstia de foc aquí a Olesa. Aquesta bèstia de foc serà un cabró o serà un boc. Aquí a Olesa de Bonesvalls hi ha un dit que diu Olesa de Bonesvalls, cabres i cavalls. Bueno, la cabreta ja la tenim. Els cavalls tenim contornines dels balls populars. I la colla de diables sempre li ha agradat un mascle, sempre li ha agradat un boc, un cabró, algú trempat. I gràcies a la ciutadania ho podrem tindre. El per què? Perquè l'any passat hem presentat el projecte als pressupostos participatius de l'any 2019 i la ciutadania d'Olesa va votar que sortís als pressupostos participatius al cabró. I bé, i simplement és això. Esperem que us agradi i ja està, tot dit. Moltes gràcies.